Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut i sobretot gràcies al Sebastià per organitzar això. Gràcies a la família per estar aquí. I també agraeixo la possibilitat de poder parlar aquí de Salva i una mica de la relació nostra com a amics. Serà totalment improvisat i no sé, planer. No volia preparar res d'excepcional, sinó parlar de la nostra amistat, de com era el Salva més enllà dels seus poemes. Ell sempre deia narrador o poeta i persona són coses ben diferents, però aquí intentarem una mica trair-lo i veure que en realitat hi havia bastanta relació. Bé, jo vaig conèixer el Salva al màster, com molt bé ha dit el text que ha preparat el Sebastià, que han llegit abans. Un s'aprovava al Salva i sobretot si s'aprovava en una classe deia, quin tio més pedant, per favor. Era com, no sé, realment te'n feies creus, no? Però com pot ser? Després anaves a fer un cafè, anaves a fer una birra, i ja veies una altra persona totalment diferent i sempre la pregunta que jo crec que més se li va fer allà al màster i a la universitat en si va ser, Salva, per què actues? Per què actues? Perquè era totalment un actor, no sé si estan d'acord amb mi. Tenia diferents màscares, utilitzava la que volia depenent del lloc i la circumstància. Però bé, vam fer amics, teníem una colla bastant bonica, un grup bastant, no sé, ben avingut i la gent vam disfrutar molt aquell any. A partir d'allí érem un grup un dia, però després se va desmantellar.